cosa és que fa 5 anys es va intentar aturar un enderrocament d'aquests dos edificis, que són patrimoni històric, i bé, com la gran majoria de cases, estem defensant un projecte especulatiu que aporta l'Ajuntament, junt amb el Banc Sabadell i amb més entitats i fons voltors, que volen bàsicament enderrocar el barri vell i a partir d'això doncs, ens hem dedicat a fer activitats. Ens van enderrocar també la part de baix del centre social, que formava part de tota l'estructura, on teníem rocòdrim, teníem bé, fèiem activitats per nens, concerts, bé, tot per la causa. I tot això ve a través de la defensa del barri antic, que portem ja 5 anys defensant i esperem que duri bastant. Els edificis que tenim aquí darrere són uns edificis que en realitat volen substituir la tipologia i l'edificació típica del barri antic. Aquests edificis, de fer-se i de tirar-se endavant, en realitat substituiran a edificacions que, antigues d'aquí del barri que estaven en consonància amb l'estructura urbanística del barri antic. Aquests edificis comportaran una edificabilitat brutal amb un edifici de 14 plantes que anomenem Pirulí, i després 4 edificis més de 4, 5 i 6 plantes, que no tenen res a veure amb la tipologia del barri antic. Això suposa un sostre residencial enorme. Estem parlant de més de 120 habitatges, de més de 5.000 metres quadrats de sostre residencial, i això és un exemple de la política urbanística que s'està fent des de fa uns anys aquí a Santa Coloma. Això no és un cas aïllat, és a dir, el mateix pla director urbanístic que s'ha aprovat inicialment fa molt poc, no es planteja en cap moment reduir el sostre residencial a Santa Coloma, sinó que es potencia el crear més habitatges, quan en realitat ens trobem amb una quantitat d'habitatges buits enorme. És a dir, la política urbanística que en aquests moments s'està fent és substituir la trama urbana antiga per edificacions que l'únic objectiu és augmentar el sostre residencial i augmentar els beneficis immobiliaris.